Y hay mucha gente, ¿eh? Esto no sé si se lo va a creer mi madre. Hostia, a ver si no se lo va a creer. Rompemos un poco el protocolo. Ahora se lo mando. Voy a apagar el móvil, no vaya a ser que alguien quiera hacer una tutoría de trabajo final de grado. Una cosa antes de empezar. Bueno, ya he dicho varias, pero una cosa que yo creo que estaremos de acuerdo todos los profesores. Si us arribem a fer cas, endarrerint totes les dates d'entrega de treballs que ens heu demanat, no us gradueu ni al gener del 2024. Punto número uno. Punto número dos, importante. Em disculpareu, però tot el que expliqui avui sí entra per examen. Com que no porto PowerPoint, no cal que pregunteu si el penjaré al campus. I en última instància, abans que algú ho pregunti, no, no podeu sortir avui un moment per anar al lavabo. Ves per on que... Bueno... Vinga, ves per on que un dia la vida us regala graduar-vos d'uns estudis universitaris. Tots heu hagut de fer molt d'esforç, de deixar de banda molts dies, amics, família i parelles perquè havíeu d'entregar un treball, preparar una exposició o fer un examen final. I d'aquí poc temps tindreu el regal, per exemple, potser, de ser caps de pràctiques dels nostres estudiants. Us pot semblar molt llunyà, però ja veureu com de ràpida va la vida a partir d'ara. I a la velocitat que sigui, n'estem segurs que cadascú de vosaltres assumireu els reptes professionals que assumieu i que teniu al cap i que potser, ja us aviso, potser d'aquí 22 anys teniu el privilegi d'estar aquí dalt. Potser d'aquí 22 anys teniu el privilegi d'estar aquí dalt d'aquest escenari fent la darrera classe a una promoció. Si m'ha passat a mi, us pot passar a vosaltres. Gràcies per aquest privilegi. A partir d'ara teniu una responsabilitat molt gran. Des de la facultat hem procurat acompanyar-vos en un procés de formació intens i que esperem que sigui satisfactori i en moments per aprendre, però sobretot per créixer com a persones. Mireu, no sé si us heu adonat o no, i estic segur que les vostres famílies sí que ho han fet. Els que hem estat amb vosaltres aquests 4 anys hem vist una realitat molt important. Us hem vist créixer. Si us sentíssiu aquelles primeres classes, l'any 18, on no sabíeu ben bé què era això de l'educació social o del treball social, si us veiéssiu ara, en comparació amb les discussions que hem tingut aquests dies tancant els TFGs, perdoneu per recordar aquest tema, descobriríeu que sou molt capaces d'això que us dic, d'haver après, però sobretot d'haver crescut. Sobre els aspectes que heu après i segur haureu de tenir presents a la vostra vida professional, deixeu-me que us digui uns quants de concrets, perquè estic convençut que per la vostra feina necessitareu de l'ètica del Jesús Vilar, de les habilitats socials de la Liset, de les tècniques d'entrevista de la Gisela, de la salut mental de l'Helena Requena, els podeu aplaudir, de la dimensió comunitària del Miqui Pulido, de l'impacte del lleure de la Xus, de les habilitats també del Paco, de l'antropologia de l'Enric i la Rat, de les arts escèniques del Pere Joan, de la psicologia de la Isabel Torres, de la interseccionalitat de la Marta Osona, de l'avaluació de la Maite Marzo, de la gestió d'entitats,
del Pere Mora i de la política social del Jordi Sabater i en Roger Buch. I a més de tot el que ens aporten un equip de professorat de gairebé 50 persones que, òbviament, no haguessin pogut fer la nostra feina si no fos pel personal de neteja, secretaria, consergeria, serveis d'orientació internacional, atenció als alumnes. Gràcies també a tots ells. El món necessita de persones com vosaltres. Necessita de persones que transformin els dies grisos de les persones en dies intensos, amb un gran cielito en blau i sol lluminós. El món, sobretot, necessita de persones com vosaltres que hagin crescut per saber veure, però sobretot per mirar allà on cal mirar. I és que sota la catifa de l'estat del benestar hi ha moltes coses a mirar i a explicar. I és que el sistema està muntat d'una manera perquè no mirem ni denunciem les seves debilitats. I no m'agradaria deixar de recordar-vos algunes d'aquestes sobre les que tindreu molta feina a fer. Les 1.000 persones que aquesta nit dormiran als carrers de Barcelona són la darrera baula del capitalisme salvatge que ha convertit el dret a tenir un habitatge en un negoci. Però també estan allà fruit de la desatenció generalitzada arreu del territori. I potser algun dia us passaran coses tan bèsties com que, depèn de quin municipi de Catalunya treballeu, us faran gestionar la pobresa extrema amb una targeta de tren com a solució perquè les dades de sensellarisme baixin en aquell indret. Us tocarà lidiar amb el dret als serveis bàsics per viure. I això significa topar-vos amb el negoci de l'electricitat per tenir llum, amb el negoci del gas perquè els nens i les nenes i la gent gran puguin viure amb una temperatura confortable a casa seva i evitar malalties, o amb el negoci de l'aigua, que també tenim tan normalitzat en el nostre país. Però si amb això no en teniu prou, també us tocarà veure de prop l'impacte de l'accés precari a la salut pública. Algunes organitzacions, fins i tot, han de generar equips humans per fer acompanyaments mèdics a persones que no tenen recursos suficients com per poder fer-se el càrrec de la seva pròpia salut. 3 o 4 minuts de visita mèdica no són suficients per molta gent. I és que no descobreixo res si us dic que la salut pública al nostre país té moltes limitacions. I les limitacions, com sempre, recauen especialment en els més dèbils, aquells que no saben com reclamar que els atenguin com Déu mana, aquells que no poden reclamar que els derivin a fer-se una rehabilitació al sistema públic. Molta gent no arriba als serveis perquè no tenen recursos per reclamar-los. L'estimat Carles Ariza, el nostre professor, als seus llibres ens explica les diferències d'esperança de vida que hi ha només canviant de barri a la ciutat de Barcelona. I s'espera de vosaltres que pugueu incidir en aquests aspectes i, com a mínim, acompanyar les persones perquè aquest impacte sigui menor. Per altra banda, aquests darrers mesos he descobert les milers de persones que hi ha a Catalunya amb malalties cròniques. Amb malalties cròniques que les invaliden per continuar treballant, però el sistema, lluny de protegir-les, les obliga a fer un sobreesforç inhumà del tot inacceptable, condemnant-les a una pseudovida molt precària, malgrat els seus metges certifiquen que no poden seguir treballant. Els serveis on hi sereu haureu de detectar molts patiments com aquests, que impacten en moltes famílies i que potser se'ns han escapat d'explicar-vos durant la carrera. I quan parlo de salut, no puc deixar d'advertir-vos que treballar d'educadora o de treballadora social o qualsevol de les especialitats de màsters i postgraus que sou presents, significa estar molt atentes a la salut mental. De nou, el sistema en el que vivim genera un patiment mental en les persones que fa que el suïcidi sigui la primera causa de mort no natural a Espanya. La primera causa de mort no natural a Espanya.
La vostra feina també significa estar atentes al que li passa a les persones per mirar d'establir estratègies per reduir aquest patiment mental. Per suposat, òbviament, també us prego que us cuideu molt i que mireu d'estar en forma mentalment. I no contents amb això, també sou els hereus d'un planeta que us deixem espremut de recursos i en molt mal estat, i amb un canvi climàtic que és tan important reduir-lo com que suposa, entre d'altres, onades migratòries que es transformen en vides precàries i famílies trencades. Un canvi climàtic que també genera dificultats per l'accés als aliments a molts països del sud. Sou hereus també d'un planeta, a més, masclista, on les diversitats no són pas ben rebudes. I només un apunt més d'aspectes que tindreu presents i que crec que és important que us remarqui avui. Perquè l'educació social i el treball social són pura política. L'extrema dreta. No tinc la solució, o en tot cas no em puc estendre. Però aquest és un greu perill per la feina que fem i les persones a les que atenem. Que mai tinguin representació els del nom de color verd. Que mai tinguin representació a casa nostra, si us plau. Feu el que sigui perquè mai tinguin representació o patirem com a professionals. Tot això són aspectes que tenen uns efectes que també us hi trobareu diàriament a la vostra feina. Com sabeu, i no cal que ho digui, com sabeu, el món és imperfecte i sobretot és imperfecte per uns quants. Perquè encara que l'actitud és molt important, hi ha persones que la vida els ha posat moltes pedres al camí. No és cert que tothom tingui les mateixes oportunitats. No és cert que tothom, per tothom, que voler és poder. Perquè molts i moltes comencen la carrera de la vida 100 metres enrere i amb el triple d'obstacles. Però mireu, també heu escollit les millors de les professions que hi ha al món. Us ho dic sincerament. No hi ha dia que no me'n recordi dels meus 20 anys de professional. Ja veureu quan aconseguiu moments d'èxits, petits, però d'èxit. Flipareu. Us asseguro que amb la professió que heu triat se us posarà la pell de gallina moltes vegades. Descobrireu que per molta gent hi ha moments que la vida és una merda. I això ho diu molt en Coopers. L'havia de citar per evitar que fossin paraules meves, això de la merda. Però tindreu l'oportunitat i ho fareu moltes vegades per fer veure a les persones que, malgrat ho sembli, no estan en un pou, que estan només en un túnel. I del pou no te n'en surts, però del túnel sí. I això també ho diu en Coopers. Quan veieu que la gent se n'en surt, flipareu. Quan us trobeu una persona a la que heu atès i estigui bé, flipareu. Quan us doni les gràcies, flipareu. Quan veieu que algú aconsegueixi les seves fites vitals, flipareu. No us amago que tindreu dies que voldreu deixar la professió. Abans de fer-ho, teniu els nostres correus electrònics. Envieu-nos un correu, si us plau, i en parlem abans de prendre cap decisió. Però preval, per sobre de tot, que aquests són oficis que valen molt la pena. Estem molt contents que hagueu arribat fins aquí i avui us gradueu. De veritat, enhorabona, estem molt feliços de veure-us tan alegres. I vaig acabant. I ara sí, acabo. Us deia que no us estranyi que en un temps us encarreguin acompanyar algun dels nostres estudiants com a cap de pràctiques. Com us deia, malgrat us quedi lluny, també li quedava molt lluny tot això a molts exalumnes nostres. I després la Núria va muntar un dels primers centres de dia a Barcelona. El David i el Joan
van publicar llibres meravellosos sobre la seva pràctica professional. La Sílvia s'està guanyant la vida amb un projecte contractat per molts hospitals de Catalunya després d'haver-ho presentat com a treball final de grau. A partir d'avui, passeu a ser companyes i companys de professió. I en aquest sentit, si hi ha alguna cosa amb la que em voldria que us quedéssiu pel pas de la facultat, o almenys des del meu punt de vista, seria que miréssiu els ulls a les persones que atendreu. Quan dic mirar els ulls, vull dir des de la mateixa alçada. Mirada horitzontal, que diu el llibre del David Vázquez. I és que hi ha un lligam totalment estret entre les persones a les que atendreu i vosaltres. Cadascú amb una funció a la vida, però el lligam ineludible és el de ser persones. I això em recorda que alguna vegada he fet la broma a classe de que volia que sortíssiu ben formades de la facultat perquè quan sigui gran i estigui en una residència estigui ben atès per alguna de vosaltres. Doncs bé, una de les experiències més emotives que he tingut aquests darrers anys ha estat justament trobar-me un estudiant de pràctiques. Dic que una de les experiències més emocionants que he tingut en els darrers mesos ha estat trobar-me un estudiant de pràctiques a l'Hospital Goodman, en una sala. En una sala ben gran, on jo hi era aquest cop com usuari. Lluny de sentir pudor, per en aquell moment ser jo l'usuari, perquè quan estàs a l'Hospital Goodman és probable que no estiguis en la teva millor versió. Lluny de sentir pudor, vaig sentir molt orgull d'haver tingut aquella estudiant a classe. I també vaig pensar que en una situació com aquella, allò era estar en les millors mans possibles. He donat moltes voltes a aquella situació que no ha estat menor a la meva vida. I us diré una cosa per acabar. I és que si algú m'ha d'atendre en algun moment a la vida, que sigui algú de vosaltres.